dia. Entrem en temps de tertúlia Girona FM, com passen 4 minuts a les 10 del matí d'aquest 17 de desembre, a una setmana de la nit de Nadal, com aquell qui diu ja hi som, i fa 4 dies encara parlàvem de fires, és a dir, que les coses passen i passen a moltíssima velocitat. De que hi passin o no hi passin no sé si en parlarem, però de la ciutat i del país i el que ells vulguin sí que ho farem ara amb les 3 persones que m'acompanyen aquí als estudis del carrer Balmes. Mariona Ferrer, molt bon dia. Bon dia. Delegada del diari Ara Girona, comarques gironines, com estàs? Bé, això que comentàvem amb virus, que no acaben de marxar. Virus que no acaben de marxar. Que tires perquè no estàs fatal, ja m'agradaria a vegades estar 3 dies molt malament i fer net, però no acabem de fer net. I això és complicat, és complicat. Som també en èpoques de grip, n'hi ha molta, després si voleu en parlarem, o no, Toni Iglesias, què tal? D'Iglesias Associats, com va tot molt això? Bon dia, bé. Tu fas cara d'estar molt bé, no fas cara d'estar... Jo em vaig vacunar. Jo també. Les vacunes, i per tant, però això, clar, en teoria ha d'anar bé. Això és una cosa que els nostres companys de taula ens miren així. Sí, clar, jo ho he tret per això, perquè sé que és polèmic. Com que és polèmic, ja ho trec. Però no és tant això. Jo crec que ens han mirat volent dir, esclar, sou grans. Em fa l'efecte que la cosa anava per aquí. Més aviat ens hem mirat nosaltres, que som els diferents, ja està. Jo quan agafo la grip m'hi passo 3 o 4 dies tirat, abans no em passava això. Jo també estic vacunat de la grip, del Covid i de tot el que varen voler i varen aprofitar. Vaig posar els braços i vaig deixar fer, perquè jo em miro, me'ls agrec encara els metges, és una d'aquelles coses que tenen. Senyor Carles Ribas, molt bon dia. Molt bon dia. Vostè sí que fa molt bona cara, com que fa tant esport, ben bicicleta... Bueno, intento fer alguna cosa perquè la feina t'obliga i el temps sí que passa ràpid, però no prou, ja m'agradaria estar 1 any i mig endavant, jo. Sí? Sí, home, sí. Estaria, diguem-ne, fent mítings. Possiblement o no ho sé, veurem. Això ja no, aquesta és la pregunta. Si estaria fent mítings o estaria fent campanya o... Bueno, mítings em faig a cada vídeo. Això també és veritat, que no ha deixat de fer mítings des de les darreres eleccions. O que m'hi he posat des de que no he entrat. El rei dels vídeos... Home, rei no em diguis rei, que no soc pas monàrquica. Bueno, però deixem-ho. Ens posaríem en un jardí. Avui n'ha fet un, no? Sí. Parla de fulles. Què parla de... Sí, les fulles. Jo hi vaig caure. Parlo d'una... Jo quan diu m'han dit, no, avui en Carles Ribas parla de fulles, dic, mira, deu haver fet un vídeo poètic i tot. L'he fet. He dit que l'Ajuntament actual està perseguint papallones, perquè fa molt de temps que s'ha carregat el jardí que era Girona i les papallones han deixat de venir. Metàfora de com està la ciutat i de les fulles. És que no acabo d'entendre una cosa, és que la setmana passada advertien que plouria. Jo entenc, a més és lògic i és una cosa evident de que les fulles cauen, que no has d'estar cada dia recollint les fulles, però si hi ha una previsió de pluja com hi havia, que al final no ha sigut tant com deien, no? Que només ha sigut un dia i mig. A la ciutat no, és veritat que en alguns punts de les comarques ha plogut molt. Correcte. i amb no vull dir problemes, però amb lleugers problemes. Per exemple, a Figueres els passos que tenen ja més o menys controlats del Manol, doncs varen passar i algú es va saltar la prohibició i algú va haver de ser rescatat, diguem-ne, pels bombers i la policia municipal. Però en tot cas sí que hi havia previsió i aquí per una vegada ha plogut, diguem-ne, bé, perquè va ploure força. Sí, però han quedat les fulles enganxades al terra. Quan les fulles es van deteriorant, quan estan al terra, generen patinades. I a mi em preocupa molt la gent gran, el bastó, la gent que camina amb certes dificultats, i han quedat voreres. I les bicicletes. Exacte. Nosaltres ahir el meu company va caure en bicicleta aquí al carrer de la Creu, perquè una cosa són les fulles dels plàtans, dels plataners, i les altres, les d'aquí. Les groguetes. Les groguetes aquestes són terribles, i no sé què passa, podem treure fulles d'on te passen els cotxes, però no tenim preparat per treure. Ara deien que avui les treien, perquè ens vam queixar des de molt en bici, però no podem treure fulles dels carrils bici, i clar, és molt perillós. Hi ha diversos carrils bici que no els atreuen a vegades sí, que la maquineta... No, perdona, volia dir, vols dir que els atreuen d'allà on te passen els cotxes o és que senzillament a vegades pots veure la via d'un costat, que fins i tot el clavegueram està sense fulles, vols dir que hi ha hagut una feina allà,
i la del carril bici brilla per la seva absència. Dic, podem fer quilòmetres de carril bici, però si no els mantenim... Ara els estaven recollint, I ara avui sí, avui ens van informar que avui sí, perquè no podien, perquè plovia. Dic, haguéssiu fet abans de la pluja, que és molt més fàcil retirar-los que no pas ara. No estaven enganxades, no... El meu sogre sempre deia que el vent ja els atreu. O sigui, que tranquils, que ja els troba el vent i que ja els troba... Però mira, saps, hi ha un altre tipus de vent, que és el mecànic, el que apareix amb aquella màquina, i el que vaig veure... Bufadors, vaig veure l'altre dia que havien quedat tot de fulles que tapaven un aparcament de minusvàlids. No se sabia. I llavors no saps què hi ha, si és minusvàlid. Evidentment la policia sí que ho deu saber perquè els deu tindre memoritzats. No, i sol haver-hi un cartell, un rètol a dalt. Sí. Però bueno, això, i acabant una mica en poesia, perquè no s'ho prenguin tan malament, perquè clar, cada vegada ara ja m'insulten i em diuen això, ara que estan, sí, ara ja em diuen fatxa i em diuen de tot, però bueno, el proper parlaré d'això també, per veure si aquesta gent que parla amb tanta facilitat de que un és fatxa i que un és fatxa entenen d'una vegada què vol dir ser fatxa. I l'altre, ja va dir Aristòtils, i perdona, que aquella ment intel·ligent és aquella que sap acceptar els comentaris dels altres encara que no t'agradin a tu. I en canvi la CUP sempre ha fet l'inversa. Quan no li agraden els comentaris et critiquen, t'insulten, te falten el respecte, et fan scratchers i tal. Però bueno, aquesta és la realitat. De fet, ara que dius això, que per mi és un tema preocupant, perquè una cosa és que tothom digui el que vulgui i fins i tot, diguem-ne, a vegades els tons no són adequats, però passar l'insult aquest dia, Adam Bertran, el regidor d'Esquerra, va penjar que havia trobat, o sigui, el que va penjar va ser bàsicament això, una conversa de que algú pel carrer li diu, tu no me tenies que trucar en castellà, tu no tenies que trucar gilipolles. I llavors diu, perdona, què m'estàs dient? Diu, vaig estar a l'Ajuntament, vaig parlar amb la teva secretària i em van dir que em trucaries. I ell diu, primera, no tinc secretària, segona, no em diguis més gilipolles perquè si em dius gilipolles no tornaré a parlar amb tu de cap de les maneres. Bueno, i per què m'has de parlar a mi en català si jo parlo en castellà? Ja hi som. Vull dir que no, a veure, perdona, una persona com aquesta no mereix absolutament res des del meu punt de vista. Per tant, jo el tema de l'insult no l'entenc, algú et diria no, és una definició, però jo crec que utilitzem hem normalitzat la utilització de paraules com feixista i com nazi d'una manera exagerada, per dir-ho d'alguna manera, perquè la discrepància no necessàriament hauria de ser dolenta, però és un tema puntual i és un tema en el que jo particularment em costa entendre la gent que heu entrat en aquest món, deixem-ho dir així, regidors i tal, perquè a vegades s'han d'aguantar coses que no... Una cosa és aguantar el ciutadà que forma part del joc i l'altra és que t'hagin d'insultar o que t'hagin d'amenaçar, que també ha passat, no? Sí, jo et diria que és una mica el que està passant, però està passant pràcticament a tots els sectors, no? Tots els sectors, tant la política com altres sectors socials, La gent, bueno, jo diria que és una mica aquesta pèrdua de valors a la societat, no? Que s'estan confonent moltes coses, que una mica amb això que dèiem ara de confondre termes, la dreta s'està quedant en paraules com llibertat i democràcia i els posa tot el dia per endavant. Són coses, jo diria, que està passant no ja només aquí a Girona, sinó que està passant arreu i que d'alguna manera és per aquesta falta, diríem, d'orientació, no? que té la societat. El tema de la migració mateix, no? que sembla que sigui el gran problema social, i no és el gran problema social, hi ha problemes molt més importants que la migració, com l'habitatge, no? Per exemple. La migració ens fa falta perquè necessitem mà d'obra, només es tracta de fer una bona inclusió, no? que és el que es tracta, i jo diria que està passant una mica això, vull dir que s'està radicalitzant i ve donat bàsicament per extrems, sobretot aquests extrems que estan apareguent a tot el món, que és jo crec que posem-li una paraula, perquè és al final és l'extrem cap a una banda, no crec que sigui doble, i el que volem és radicalitzar-ho per punts, però quan banalitzem... La radicalització no necessàriament és dolenta si es fa, diguem-ne, uns termes de corrupció. Jo crec que aquí és una qüestió de vocabulari. Quan parlem d'insult, no és només insult, vull dir, les polítiques de Trump des dels Estats Units i l'impacte que tenen a Europa, nosaltres el que estem fent des d'Europa és comprar el vocabulari. Si parlem de lèxic, que la paraula que ha sonat més potser les últimes setmanes, no? La desburocratització,
que proposa Trump a Europa i que porta des de fa mesos a través de lobbies impactant, i com ni ens n'hem adonat i per la porta del darrere s'han carregat tot de regulacions que teníem, no? I parlem, una cosa és la burocràcia, portem anys criticant la burocràcia europea, i l'altra són les normes comunes sobre privacitat i que tenim i que ens protegeixen, no?, els ciutadans d'Europa, i que hi ha tot un vocabulari i un lèxic i que ve d'un extrem clar, que en podem parlar d'extrema dreta, perquè és que també en tenim por, no podem parlar, no?, del terme extrema dreta, igual que podem parlar de la CUP i dels radicals, però sí que podem utilitzar no podem utilitzar el terme extrema dreta. Doncs aquest vocabulari està impactant en el dia a dia. I una cosa és Girona, però Girona és un producte d'un corrent europeu. I què passa? Quan tu és veritat que tens unes certes normes i convivència que s'han trencat, no?, per uns canvis de valors i uns canvis socials, els nous corrents i aquesta nova manera d'entendre la realitat irrompen d'una forma molt més fàcil. I podem parlar de polítiques xenòfobes, racistes, amb la cara descoberta, però clar, no els hi podem dir ni xenòfobes ni racistes, però estem dient que primer els de casa, i és el mateix, vull dir, és un terme molt similar, no? O quan el principal problema en els baròmetres és l'habitatge, continuem dient que la immigració és veritat que s'ha colat, no?, cada cop més, però que tenim una situació de seguretat, quan la percepció de seguretat es dispara a les enquestes, els missatges d'odi a les xarxes socials també es disparen, però en la mateixa fórmula, diguéssim, no s'estan disparant els crims ni la delinqüència. Per tant, el que estem alimentant és sobretot la percepció. I passa que dir-ho d'aquesta manera és molt buit, no? Ho puc dir de forma clara, però si començo a dir dades i dir que estem fatal i que abans vivíem millor, doncs aquest missatge cola més. I cola més amb gent que no ha viscut l'abans, però perquè tenim una generació que els boomers, que jo justament no en formo part, jo soc millennial, però una generació molt més jove, que quines perspectives de futur té? Davant d'unes perspectives de futur que no tenen cap mena de seguretat, vull dir, pensions no en tindrem els millennials segurament, no? Però davant d'aquestes perspectives cala moltíssim un missatge de tot el que tenim no funciona, no? I l'esperança potser que hi havia en sectors de l'esquerra fa temps i que es va inocular després de la crisi econòmica i en context d'aquest, doncs hi ha hagut un canvi de cicle, i el corrent europeu ho hem vist a Xile aquesta setmana amb els resultats de que torna el pinochetisme. Per tant, no és una qüestió de Girona, és una qüestió molt global, i crec que cal mirar-ho en aquesta onada regressiva a nivell de drets només un punt, jo corregiria amb les pensions no en tindreu. Ojalà, m'encantaria. Sí que en tindreu. Jo crec que públiques no. Sí, sempre dependrà de qui es voti. Això sí. No depèn de res més. No ho sé, no ho sé, no ho tinc tan clar. Que es prioritzin les pensions sobre altres coses, és que no hi ha pas res més. Aquí perdoneu, ja està. No, jo volia fer el mateix incís perquè a vegades hi ha una mica el doble llenguatge, no? La sensació aquella de que els de la meva generació, tu has dit, som boomer o sóc alguna cosa pitjor, ja diguem-ne. No sé ja com es diu més amunt, jo crec que sí que sou boomers, sou boomers. La veritat és que a vegades diuen, és que la gent jove té fotut. A veure, nosaltres també ho vam tenir fotut i vam haver de pencar. És veritat que hi havia... Sí, però les perspectives sempre eren les mateixes. Nosaltres veníem d'una època que diguem-ne que els d'abans de nosaltres sí que ho havien passat molt pitjor. Això també és veritat, i també en aquell moment ens queixàvem i també pensàvem que ens estàvem posant taps i tot plegat. Jo crec que tothom anirà trobant, i estic absolutament convençut de que continuarà havent-hi pensions, perquè és un dels drets socials que es varen aconseguir i que no es poden perdre de cap de les maneres. I aquesta vegada preferiria tenir raó, vull dir, pel vostre bé. Jo també vull que tingueu molta raó. No, i parlaves una altra cosa, parlaves de la percepció de seguretat. Jo estic d'acord amb tu, és a dir, i a vegades no sé si em desacord amb tothom, és a dir, a mi me provoca fins i tot una certa modèstia que diguin que Girona és una ciutat absolutament bruta i absolutament perillosa. Crec que no ho és. Que hi ha punts de brutícia, molts. Que hi ha punts d'inseguretat, massa. Hi ha fulles, també. Això també és veritat, però la sensació, i a vegades el tema de la percepció, no? I ara aquí deixeu-me fer una... Sí, però me deixes fer una petita falca.
com vares estar aquí, l'última vegada que havies estat aquí ens havies dit que estaves preparant un tema sobre la famosa conta d'Instagram, crec que es diu així, de Girona Perduda, i em vares acabar fent un bon tema i vares acabar traient, diguem-ne, qui eren, d'on venien i les connexions amb Vox que hi havia en aquell moment, qui era, i tot això, i qui era bàsicament. Per tant, felicitats perquè ho vares fer, va tenir una bona repercussió. T'ha arribat alguna cosa, a part de que de seguida que diguem-ne que suposo que feies alguna cosa, ja hi havia les reaccions com aquell que diu preparades? És difícil fer aquests temes, ho reconec, i crec que no ho hem vist en d'altres mitjans fer aquest tipus de temes. Jo portava debatent-me bastantes setmanes, i més veient això, aquesta sensació de percepció d'inseguretat, de rumb de la ciutat, no? Que passes fires i la gent diu és que no es podia anar a fires. Com que no es podia anar a fires? No entenc. Si la gent ja no fa ni fuma marihuana, perquè només hi ha que policia, no? Diu, com han canviat el panorama de barraques, no? I em pintaven una ciutat com un Bronx, que dic, però què està passant? Visc a Girona i soc periodista i el dia a dia estic al carrer i no sóc conscient de què està passant, i a la xarxa s'està pintant una Girona que jo no reconec, i visc al costat del Parc Central, que és el parc que de petita no hi podia anar perquè només hi havia agulles al terra, no? I en el carrer Santa Eugènia hi havia hagut prostitució a cada cantonada durant un temps, no? I dic, no entenc què està passant allà mateix on teniu vosaltres la seu, no? Sí. Aquella cantonada entre dos bars hi havia prostitució. I després de començar a investigar, perquè ara també soc professora a la UDG de Ciències Polítiques i faig una assignatura sobre campanyes electorals, i tot el meu alumnat no sabia qui era Sílvia Paneque, una diputada, però tothom sabia que era el conte de Girona Perduda, no? I dic, hem d'entendre què està passant a nivell social, i no és un fenomen aïllat, perquè en l'article també en parlava, hi ha Figueres Oscura, no? I ja que és un compte desactivat que va ajudar Masquef, jo crec, que arribar i treure majoria absoluta a l'alcaldia, però després va ser una pedra a la sabata, i entendre aquests fenòmens de comptes que tenen una persona al darrere o no. Aquí vam tenir la sort relativa de que hi havia una persona posant la cara i que tenia ganes de posar la cara, perquè no és habitual, aquests comptes solen ser anònims, i no té per què haver-hi jo en aquest moment, vull dir, l'únic que estableix aquest article és un vincle a través d'una cosa que hi ha a LinkedIn, i expliquem el panorama. Tampoc hi ha un vincle, una simpatia, ja està, és entendre. Ara bé, col·loquem quin tipus i quin tipus de missatges estan reproduint en tot tipus de comptes que alimenten certes ideologies. I aquí hi havia un vincle amb Vox, però també hi havia simpaties. Simpaties Vox Aliança Catalana no es fan la traveta a nivell català, i això també està veient com la simpatia cap a la liderança de Sílvia Orriols per part del votant de Vox és alta, un 70% l'aproven, no? com a líder. Per tant, era explicar un fenomen, i costa perquè clar, reps les teves amenaces per fer aquests temes. Amenaces? Hi ha una pressió i ho fas i saps que és un equilibri, no? Com a periodista, què has de fer? No explicar què està passant a la ciutat i fer veure que o comprar el relat de que Girona està perduda, perquè també hi ha mitjans que ho estan fent, perquè vivim una guerra de mitjans, no? Nosaltres per som mitjans subvencionats, d'altres hi ha pseudomitjans, no? Però sí que és una realitat de que si tu pagues a certs mitjans et trauran notícies, i a Girona en són conscients, i ja tenim un mitjà que parla de la Catalunya Nord, de França, que té cròniques del Congrés, i es diu Girona Notícies, no? Vull dir, tenim aquesta realitat. Tu has tocat un tema interessant, que és allò que algú ha definit com pseudomitjans, que és allò, una cosa que més o menys tots sabem, que hi ha gent que només parla de tu de la manera que vol que tu parlis si pagues, i això està passant, i aquest és un tema que és preocupant, perquè a més és molt complicat intentar regular-ho, perquè al final tampoc estan constituïts com a mitjans, i per tant tampoc pots aplicar normes com el codi deontològic, que són morals, o tal. L'altre tema és el codi penal. Jo, per exemple, estic molt preocupat, un tema que me preocupa molt, i ara us donaré veu, Carles, Toni, és, per exemple, la utilització com si fossin certes i sense avisar de
de fotografies fetes amb intel·ligència artificial. El cas aquest que hi va haver-hi, tu has dit un mitjà el mencionava, que va ser bàsicament el tema aquell de la Riols trepitjant un Carles Puigdemont. Després hi va haver-hi una altra fotografia a Salt d'una actuació policial que es veia amb cotxes de policia davant d'uns edificis que no existeixen, eren creats, i per mi la més bèstia que hi ha hagut, i que no era d'aquest mitjà que deies, sinó del que deies tu, que era el cas aquest que hi va haver-hi aquí davant de la parròquia de Sant Pau, de que un policia va haver de disparar amb una persona que estava amb una serra, diguem-ne, mecànica, talant un arbre. Doncs varen posar una fotografia com si fos certa, dos policies amb les armes allà i un tio al mig. Què és això? Aquest és el problema. Com combatem això, no? I jo crec que en periodisme es poden fer moltes coses. Parlant és una manera de fer-ho. Te faig una pregunta de poquet del diable. No vares tenir... A vegades hi ha gent que diu parlar d'això és donar-los més canxa i que per això et dic que eren setmanes de debat sobre aquest tema, perquè és el gran... tu fas publicitat, no? Però al final dones a conèixer un fenomen a gent que potser no el coneixeria, perquè funcionem d'aquesta manera, no? Es parla de cambres d'eco, sobretot en mitjans, en xarxes socials, que ja no sé si són xarxes socials, estem parlant de canals, diguéssim, patrocinats, però tu, segons qui segueixes, i jo ho he experimentat ara creant-me aquestes cambres d'eco amb comptes d'Instagram paral·lels, segons a qui segueixes, seguiràs el que tu vols i et promocionaran els comptes que ells vol. Per seguir certs comptes, ara m'apareixen comptes com de Catalunya Cristiana que segueixen només 45 persones i no ha fet cap post, però segueixen persones en comú, no? I són perquè ara m'apareix patrocinat aquest compte que encara no ha dit res, i es van creant tot de com de cambres d'eco i vius en aquesta bombolla. Jo, Girona Perduda, no m'havia sortit en el meu Instagram fins que de cop hi ha certa gent que comença a reproduir missatges. Dic, ups, això s'està escapant, i quan veig que hi ha entorns en què teòricament no combregarien, o políticament pels que conec comencen a entrar-hi, dic, això s'està arribant a molt més, i veus molts seguidors. Aquests seguidors, n'hi ha alguns que són sospitosos i són bots, però igualment té una incidència... Tu parlaves d'un 25%, té una incidència bastant important en l'opinió pública, i hem vist com ha condicionat el relat de ciutat amb l'entrada de la seguretat com a mi el que em va preocupar va ser precisament això, que diguem-ne un compte d'Instagram condicioni, això és heavy, condicioni, i que hi hagi diguem-ne regidors que en parlin i que actuïn en funció d'això, que és a mi el que no m'acabo d'entrar. M'he donat una mica per el que deies, aquestes coses s'han de dir, s'han d'explicar. Jo és el feedback que he rebut de molta gent, no es pot deixar passar, i és igual que si hi ha un mitjà de comunicació que parla d'alguna manera estranya, que hi són, s'han d'explicar i s'han de dir aquestes coses. I que el tema intentava abordar-ho com a exemple de fenomen global. Crec que no era... Parlàvem de Girona, però sobretot parlàvem, no? I quan acabava dient que el World Economic de Davos, diguéssim, el World Economic Forum, no? Quan l'any passat va fer les perspectives al cap de 2 anys, no? Quin seria el principal problema del món en 2 anys, o el principal repte, parlava justament de la desinformació, no de la inseguretat ni la immigració. Ara deixeu-me fer una mica de broma, que hem aconseguit que durant els 5 últims minuts en Carles Ribas s'escolti i no digui res. I sé que té coses a dir, perquè precisament... No comparteixo moltes de les coses que s'han dit, i ho dic obertament, i suposo que dec ser d'extrema dreta, i en canvi sempre m'he definit com a social liberal. Fa molt poc vaig fer un discurs a l'entrega del Premi Bon Matí, que crec que es mereix tot el respecte del món, perquè anem a fer una imatge de quina és la realitat de la societat gironina, en tots els respectes. Els extrems criden perquè els centres callen. Aquesta és la realitat. No és que sigui més fals ni menys fals el que diuen aquests contes, el que diuen Carles Ribas en el seu conte, perquè hi ha moltes coses de les que dic després són reproduïdes pel mateix conte aquest, i no per això soc d'extrema dreta. Però fixa't que no t'hem posat allà mateix, tu ets una persona que dones la cara i que en unes xarxes socials acaben el teu nom, dius el que penses. Això jo ho accepto, i puc estar d'acord o no hi puc estar d'acord. El que parlàvem era de la perversió de la mitja veritat o de la mentida podrida directa, és a dir,
dir, aquestes fotografies a Mià eren mentida, i s'ha de dir, i algunes de les coses que diuen allà senzillament, n'hi ha algunes que poden ser interpretables, però n'hi ha que són directament mentida. Això ningú ha dit que el teu fos mentida. No estava definint-me per mi, A mi el que em preocupa, i recomano un llibre, El triunfo de l'estupidez, i el recomano que el llegiu, és un llibre molt i molt digne que explica el per què hem arribat en aquesta situació avui en el moment actual. És un llibre que expressa quina societat tenim en el moment actual. Jo el que volia dir sincerament és no pot sortir un dia la notícia dient que estem molt preocupats per la pèrdua de que es parli el català a Catalunya i a la nostra ciutat, a Girona en concret, i en canvi no prenem cap decisió respecte de tota aquella immigració, més igual d'on vingui, Sud-amèrica, d'Europa, de Marroc, d'on vingui, i que els hi donem suport, que els hi hem de donar suport, i que són el futur de les pensions d'aquest país, però no els hi exigim, i dic, m'he meditat molt bé la paraula, la dic correctament, exigim, és el que vull dir, exigim que en un temps prudencial d'un any o el que sigui, dotant-los les possibilitats de poder anar a classes i tal, doncs aprenguin obligatòriament el nivell B, bàsic de català, perquè es puguin dirigir, diguem bon dia, bona nit, com està vostè, què desitja, perquè la nostra llengua no es vegi afectada. Per tant, tenim un problema amb l'immigració. Però això ho pot exigir l'Ajuntament? Totalment d'acord, l'Ajuntament quan dona subvencions, que en dona, i ajudes que en dona, podria exigir això. Sí. Acabo. Has dit alguna de la solidaritat. Esto es lo que Digueu de la solidaritat. Estem controlats, estem controlats. Ens estàs gravant o...? No, és que ja estem gravats en directe. He dit una frase i me diu no l'entiendo. Solidaritat. M'agradaria tindre un debat seriós, que quan hi ha gent dormint al carrer Girona i no tenim prou espai a la sopa, o no tenim un espai on te pugui aquesta gent anar a dormir calent durant l'hivern, i que no tingui que dormir al carrer, ja no parlo dels que no volen ser ajudats, parlo dels que no tenen més possibilitat perquè la sopa capa, diguéssim, els dies, perquè hi ha molta gent. Doncs tinguent aquesta realitat... També uns enormes no és un lloc per estar-hi de manera permanent. No, és el que estic dient, però quan dotem econòmicament entitats que estan a 10.000 quilòmetres, 15.000 quilòmetres de Girona per ajudar no sé què, i que per cert no hi ha auditories que ratifiquin on s'ha invertit i tal i qual, no es destinen primer. I crec que també és solidari parlar d'ajudar els que estem aquí preferentment que no els que estan molt lluny d'aquí. I si això he de ser considerat feixista perquè ho dic, doncs, a part de que crec que la definició de... cap ha dit feixista, no? En cap moment. O extrema dreta, o d'extrema dreta. Si he de ser considerat d'extrema dreta... Ningú ha dit res d'això. No, però dona la sensació que hem de poder parlar de tot. No és com unes etiquetes que a vegades interessa dir-los, no? No, m'interessa dir-los de totes maneres. Jo, per exemple, jo també penso el mateix, amb el sentit que se'ls ha d'ensenyar el català, se'ls ha d'integrar, hi ha d'haver una inclusió de veritat, una inclusió social de veritat amb totes les ajudes possibles, sempre i quan tinguem la disponibilitat per fer-ho. Jo sempre vaig a lo mateix, diríem, el més important de tot són els drets humans, i els drets humans passen per endavant de moltes polítiques de partit, no? I per tant jo diria que seria una mica igual com el catolicisme té els manaments, doncs la societat té els drets humans, i els drets humans ens demanen de que les persones que vinguin els hem d'integrar, hem de fer una bona inclusió social i els hi hem d'ensenyar a integrar-se realment a la societat catalana, i la societat catalana parla en català. Per tant, això jo penso que és descaradament que s'han de posar tots els recursos que siguin necessaris i possibles perquè això passi. Tu ara preguntes a algun nano què és la castanyera? No està passant. I no sabrà què és. No està passant. Però alguns no sabran què és. Això no ha passat perquè tots els partits polítics... Aquest és un altre debat, si vols després hi entraràs. Jo crec que hi treballen bastant, el tema de la castanyera, que jo no ho celebrava tant com ara, que ara es vesteixen de castanyera. Un segon per acabar. I després fèiem la castanyada, menjàvem castanyes. Sí, és que és una bogeria, perdona. Sí. Res, que d'alguna manera sí que és veritat que no s'han fet els deures, i no ha fet els deures cap, jo diria ben fets, i tampoc hi ha hagut una previsió de l'allau d'immigració que ens ha arribat. Això és així, però està passant, vull dir, són molta i molta gent que ens ha arribat de cop i que no estem preparats per això. Els que estem en el món judicial i ens toca anar de guàrdia, se'ns posa el pèl de punta cada vegada que estem de guàrdia, dos antecedents i antecedents. I aquí no classifico ningú, dic gent
que realment no vol entrar en el sistema, no vol jugar dintre el sistema i està fora del sistema. La pregunta és com s'hi ha arribat. També hauríem de fer aquesta pregunta, perquè aquesta persona ha arribat, està en la situació que està. Jo aquest debat l'hem de posar sobre la taula i demanaria que no ho fessin ni jo, que ho fessin gent tècnica, que entenguessin els polítics, perquè després és quan anem a extrems totalment il·lògics. Per què a les presons hi ha gent que se sent més còmoda i que no li importa, i això ho he sentit dir, d'ofici dient no, estaré un temps i després ja sortiré. Hòstia, i no passa res, ja em trobo els amics i estic... que et quarten la llibertat i vas còmodament a la presó, què collons passa? Llavors, una mica la reflexió és ser capaç, jo l'únic que demano és que no ens faci por debatre de tot, perquè quan limitem i hosti, quedaré malament, m'insultaran en el Twitter, m'insultaran si dic això, fa, que és el que deia abans, que com que callem, els punyeteros extrems criden, i quan criden els extrems i no hi ha ningú més que els aculli que ells mateixos, fa que et trobis una estadística dels nanos actualment joves que diuen que no han viscut mai una punyetera dictadura, que preferirien tindre una dictadura que no la de democràcia. I dius, hòstia, què estem fent malament? És que està tot bastant relacionat. Jo, per exemple, estic d'acord amb tu i no m'importa donar-te la raó de que durant molt de temps... Gràcies. No, home, no, perquè una cosa... I ara t'escoltava qui em dóna raó. Una de les coses que jo crec que hem perdut aquí és que com que en els últims anys, i parlo uns quants anys, i per tant és un problema transversal, no parlo d'un determinat partit ni molt menys. No tots. És un problema transversal. Com que hi ha hagut debats que ens han resultat incòmodes, hem deixat de tenir-los. I ara ens trobem amb la dura realitat que és aquesta, de dir, n'hi ha un altre de tema, que per mi és molt important. Hem estat amb una alegria desmesurada parlant de la Catalunya dels 10 milions, quan estem amb la Catalunya dels 8.100.000 persones i tenim serveis de 6 milions i mig. Aquest és el principal problema, que vam retallar i no hem ampliat. Està aquí, i estem fent parxes, no?, pagats a tot arreu. No hi ha hagut cap previsió. Però alhora, no t'estranyi que hi hagi gent que digui enviem, no sé, m'invento la xifra, 2 milions d'euros a Guatemala per ajudar una entitat i dius, primer puc que adaptem i arreglem rodalies, arreglem que les coses funcionin, que hi hagi un habitatge o un edifici que puguis acollir a gent que estan al carrer i que no, com drets humans, i que no tinguin que patir una nit. Tu t'estàs referint, per exemple, al que es va publicar de les ajudes de la Generalitat o Girona mateix. No, ni Girona Gaza, parlo de tots en general. Però jo crec que n'hi va haver, a veure, la Girona Gaza pots estar-hi d'acord o no pots estar-hi d'acord. Però jo no he parlat d'aquest tema. No, ho dic jo, però perquè després ara ja et xereu d'una altra cosa. Però diguem-ne que la pots entendre, però sí que és veritat que, per exemple, van sortir les ajudes a cooperació de la Generalitat amb determinats programes que dius, escolti, realment és això, perquè allò l'ajuda, diguem-ne, a comunitats indígenes perquè puguin, en fi, en temes no hi entraré perquè seria, i això a vegades la gent els hi sobta. No hi entraré perquè tots ens fa una mica de por de parlar-ne. Jo crec que aquí també cal entendre el context en què estan les ONGs, quan surten aquests tenen una retallada amb la retirada dels Estats Units que tenim agonitzant a tot el cos de cooperació internacional. Abans que hi havies entrat. Però hi ha programes de cooperació que es poden entendre, ajudar la gent a fer coses, però per exemple en temes molt relacionats amb qüestions, per exemple, deixem-ho dir així, sexuals, que dius grinyola, hi ha molta gent li grinyola, això és veritat, és un tema, és a dir, venim d'una època que demanàvem el 0,7% de cooperació que no s'ha arribat a d'això, però llavors el tema és, tenim dret a saber en què s'inverteix en cooperació i segurament tindríem a decidir, perquè hi ha coses de cooperació, si a la gent li ensenyes, diguem-ne, acabar per cultivar, és una cosa, deixem-ho dir així, en canvi hi ha alguns programes d'aquests que dona la impressió, a molta gent li dona la impressió de que no acaben siguent res més que algunes menjadores. I a més lo greu, surt un animal, el que sigui, el senglar. El senglar, no? Surt un senglar i diu, és que mireu el que estan donant en allà per fer l'associació del fang de Nicaragua, perquè no sé què, Què diu l'altre costat? Silenci. Ningú surt a reflexionar i a dir, escolta, això ho fem per això i per això. Si vostè no està d'acord, que nosaltres el mantindrem, em vota o no em vota, però jo li explico el per què, i potser el que acaba dient-ho farà la reflexió i dir, hosti, potser això ho portem mantinguent no sé quants anys, i quin sentit té que el mantingui, perquè hi ha moltes altres ajudes que puc fer. Això és el que
s'ha de posar sobre la taula per evitar que hi hagi algú que ho aprofiti per encendre. I avui els joves, quan agafen l'Instagram i el Twitter, veuen un senglar, ara no sé, ara em trucarà algú i dirà, m'has dit senglar, però surt algú i diu, mireu, us detallo totes les d'això, aquest pseudo com dèieu, periodisme que hi ha, que n'hi ha un camí pseudomitjans, que és una altra cosa, un que està molt enfadat que li digueu això, que sempre ens surt a Instagram i que tal, no? Que diu, és molt crític amb que se'l defineixi així i després demana ajuda econòmica ahir perquè diu que no està subvencionat per ningú. Ja suposo que ja sabeu de qui parlo. I llavors aquesta persona surt detalladament dient on te van els diners. Ara ja sé qui és. És que esclar, quan entres al logaritme surt contínuament. Jo ara estic molt posada al logaritme, el tinc a tope. I els que són d'extrema dreta, clar, ens passa això que parla de les subvencions a la premsa. Escolta, és la quarta vegada que dius l'únic que ha parlat d'extrema dreta aquí ets tu, Bueno, el que vull acabar dient és t'acabaré preguntant, perquè diu la gent al carrer, diu, aquest home es vol presentar per Aliança Catalana. No he parlat amb ningú d'Aliança Catalana. No he parlat amb ningú d'Aliança Catalana i el Carles Vigila, que potser es presenta en Quim Nadal una altra vegada, l'altre dia va fer una pàgina sencera del programa de govern, Això pensa... I es tiraran a terra de la força uns edificis, Perdona, és molt curiós. A veure, jo crec... És molt fort. Aquí hi ha dues coses, deixeu-m'ho dir, perquè ara trenco el paper de moderador, deixeu-m'ho dir. Avui està... A veure, en Quim Nadal fa un article en el diari de Girona en el que diu, per trencar aquesta sensació, jo estic d'acord amb ell amb una raó. A veure, conec a molta gent de Figueres que des de fa 35 o 40 anys només fan que dir que Figueres no funciona, que parla mal malament, i ha millorat molt, i ell en certa manera ve a dir, i ell en certa manera i està millorant, i ell ara en certa manera venia a dir, per trencar aquesta sensació de decadència i de tot això, doncs podríem fer 4 coses. Diu, no entraré en temes estructurals, i feia una relació de 30 o 35 temes que eren de sentit comú, perquè venia a dir que s'entegin els carrers, que se'n vagin que es treguin les fulles, que es pintin 4 coses, que s'arreglin si hi ha algun sot per d'això, que els jardins i els parcs puguin, dintre del que és el concepte de la naturalització, però que no estiguin deixats. Deia allò de les cases, jo crec que alguna cosa sabia el punyetero, però ràpidament que ha vingut a dir, sí, l'any que ve ho farem, tirar les cases a la pujada de Sant Feliu, etc. Clar, i molta gent deia, bé, clar, el que feia en Quim no deia de ser una mica el que diu la gent del carrer, arreglem aquestes cosetes que podem arreglar i posem-hi. Suposo que tot és complicat, però n'hi ha hagut un parell que ràpidament han dit que diguem-ne que es resoldrien, m'ha sorprès també. De totes maneres, tots els que estem aquí coneixem de la persona que estem parlant i sabem que tot i que li agrada que li diguin que ha sigut un gran alcalde, és que ho va ser, també li agrada que li diguin que a veure si tornés, però crec que no voldrà tornar mai. Però és molt dur que un exalcalde hagi de fer un article d'opinió perquè es facin les coses, i no és el primer. No fa ni un mes i mig va parlar de com estava el riu Onyar. Al cap de 2 dies s'estava netejant. I això també em preocupa, perquè ja no parlaré en Sergi Cots perquè ha demanat la dimissió no sé quantes vegades, però bueno, és igual, torno a demanar-la a veure si algú m'escolta. Però com pot ser que vagin a requeriment? No ho entenc, és a dir, el tema de l'Onyar, que és un tema que em preocupa i del que tinc escrit algun article que ja no sé si he publicat, no vas publicar un i no fa massa, sí, que ell venia a dir una cosa, és a dir, es farà una neteja, es trauran sediments de la part, diguem-ne, de la part sud de la plataforma per tal de fer una inspecció de com estan les columnes aquelles complicades, i ell venia a dir, poder era un moment de que encara que hi hagi floretes, flora i fauna i animals, poder valdria la pena treure els sediments que fa molts i molts anys, 50, que no es fan de l'Onyar des del Pont de Pedra, per dir-ho d'alguna manera, fins a la illa del Ter, no? Que aquesta és tota una altra discussió. És que llavors dius, és que té sentit, perquè l'última vegada la Glòria va quedar un dit de vessar. Si tu rebaixes 1 metre o 1 metre i mig, doncs dones molta ajuda. I aquí, què vols que t'hi digui? Com ell ho va explicar en aquesta tertúlia, que és on t'ho vaig treure jo, no pots més que estar-hi d'acord. És a dir, hi ha coses que a vegades s'han de fer, no? Al cap de 2 dies es fa una actuació, i el que vull dir és, si assumeixes una responsabilitat, i ara no entraré, cobren tant, no, jo crec que els
polítics, sobretot de l'Ajuntament, estan molt mal pagats. Anava a dir, molt mal pagats. No és... Molt mal pagats, perquè el que has d'aguantar... I l'exposició pública, el que has d'aguantar, jo no m'hi posaré la seva pell. Cobren 53.000, i no diuen si són nets o bruts, que primera són bruts. Són bruts. És un sou miserable per les 24 hores, 7 dies, 365 el telèfon, les polèmiques. Ho dic per experiència personal, vull dir que... I jo no tenia salari, tenia indemnització, encara menys. Encara menys, eren 1.800 euros bruts. Perquè tu vas mantenir el despès professional? No, perquè a mi em van dir que ja estaven ocupades totes les dedicacions parcials o exclusives de l'Ajuntament, i com a bon senyor jo vaig dir mantindre, després vaig tindre un infart, però vaig mantindre les dues feines. L'infart va venir quan ja no eres regidor. Sí, però a mi el metge em va dir que venia de molt enrere. No, el que jo demano, el que jo li demanaria, i potser perquè ho he conegut i potser perquè jo també m'he equivocat quan ell era, i això és el primer que jo dic, jo segur que no vaig fer les coses bé, és que s'impliquin molt més amb la ciutat. No pot ser que ara li diguem lo de les fulles i la resposta serà les fulles cauen i és molt natural que caiguin. No, jo això no ho critico, perquè evidentment és molt lògic. El que critico és que si saps que plourà, actua. És allò de netejar els embornals com estan embossats o fer-ho el dia abans quan saps que han de ploure. Correcte. I això és una persona, i com parlàvem d'en Quim Nadal, una persona que quan governava es passejava a la ciutat, sabia com estava. S'ha fet molt l'aureola, també d'això, és cert. Creieu que l'equip de govern actual no passeja per la ciutat? Fa vídeos passejant per la ciutat. Jo crec que la presència hi és, tampoc, i que hi ha cosetes, és a dir, hi ha coses que estan d'alguna manera... Tu quan tens una inèrcia de ciutat, i crec que el diagnòstic conjuntament és que moltes coses no s'havien fet i hi havia una inèrcia d'una manera, i vols trencar l'inèrcia i fer algunes coses, sempre hi haurà una crítica. Que hi ha coses en què t'equivoques, cert, les escombraries és un gran exemple, ha sigut una equivocació enorme, de fet, i es tornem a l'enrere pagant molts milions. Han donat tota la volta i l'únic que falta és que treguin les targetes per quedar allà on està. I ja veurem, perquè ara al gener quan s'instauri aquesta comissió, que és el que demana sobretot treure, no? Però hi ha molts errors, sí, però canviar la inèrcia en alguns aspectes és supercomplicat, i més quan tens 3 formacions formant part. Clar, al final el programa de Sergi Cot és la renaturalització en molts aspectes, és els escocells, que s'ha criticat molt, lo de les fulles jo tampoc ho entenc. Però els escocells ja venia, jo et diria, i en Martí Terés, però és portar-ho a terme al final, cal que faci, i s'ha fet ara. El problema és una qüestió de tamany. El problema dels escocells, jo el vaig arribar a entendre perquè el va explicar i me l'ha d'explicar aquí en Martí Terés, i el vaig arribar a entendre. Una cosa és això, i l'altra és que llavors, per exemple, els carrils bicis estiguin plens d'herba o de branques i que no puguis passar. És a dir, la línia entre la naturalització i descurança és molt fina, i si la traspasses, doncs llavors passen coses. També és veritat, jo estic a favor de que es facin aquest tipus de coses. Parlar de l'equip de govern o parlar de l'Ajuntament en general, de que no estan al carrer, jo crec que és injust. Hi ha gent que ho fa més, hi ha gent que ho fa menys. Mira, aquest dia, deixeu-m'ho dir perquè això li agradarà, suposo, tant a en Carles, amb un acte que munta Lluís Costa, que està fent unes 3 jornades, sí, ha fet 3 jornades que ha parlat de religió, comunicació en relació a la religió, al poder i a la cultura. Em va tocar substituir en Quim Nadal precisament amb una conversa amb la Montse Tura, i la Montse Tura que havia estat alcaldessa de 5 mandats alcaldessa de Mollet, i llavors va ser amb 2 legislatures consellera primer d'Interior i després de Justícia. Va fer una definició bastant precisa del que deia, les coses s'han de fer, la gent no te'ls entendrà, tu els has de matxacar. Va dir 2 coses que em varen frapar. Una, que els hi exigien als seus regidors que coneguessin els carrers, perquè quan algú els hi parlés d'alguna cosa poguessin reaccionar, i llavors va fer una frase d'aquelles que a vegades fa, que la va fer tota suau, com és ella i tal, però que era, va dir, i el que no pot ser és que hi hagi regidors que no vulguin parlar amb la gent. Si no vols parlar amb la gent, no et presentis. I això em va fer pensar molt, perquè jo crec que sí que hi ha gent que li molesta és que el principal objectiu que té un polític, i sobretot si és municipal, no és la ciutat, és els ciutadans. Estàs per sempre estàs per servir, no estàs per al carrer.
tu el que has de pensar sempre que el teu objectiu és servir els ciutadans i buscar les millores, que normalment ha de ser transformadores, no han de ser de seguiment i de continuïtat i del plegat. I si necessites que una zona peatonal hagi de ser peatonal i tens tot el comerç en contra, tu fes la peatonal, pensi en això. Aviat fa un aniversari i ha de ser així. Aviat farà un aniversari de quan al carrer Nou van deixar de passar-hi cotxes. Exacte. I jo me'n recordo. I aparcàvem al carrer Nou, aparcàvem a la Rambla, aparcàvem al carrer de la Força, i tot això no només aparcàvem, sinó que era la punta d'entrada per anar al Pont de Pedra, perquè en el Pont de Pedra agafaves el carrer del Carme, que era l'entrada per anar a la Costa Brava. Per això hem parlat diverses vegades aquí. Aquest estira i arronsa de l'actual equip de govern de tot, dels tres partits, de Guanyem, de Junts i d'Esquerra, que això no vol dir que vulgui un altre partit polític, és que m'és igual, però opino dels que hi ha. Plaça Catalunya no entenc què faran. Presentaran un projecte i ja està. És això, el projecte està fet, l'únic canvi urbanístic, però l'únic canvi urbanístic serà Plaça Espanya, que ha de posar els diners la Generalitat i ja està. Exacte. Farem una comissió. O el mateix que feia en aquell vídeo que deia les New Jerseys. Quan portem a Juli Garret en New Jerseys? No només a Plaça Poeta Marquina. Però anava a dir Poeta Marquina, el vídeo anava d'això, Poeta Marquina i Juli Garret. Han tret a l'Avinguda de Sant Narcís perquè hi van fer obres que per cert han quedat bé. Ha sigut gràcies al Berracat, si no fos pel Berracat no s'haguessin fet aquestes obres i s'agraeix molt que està tot asfaltat. El Berracat, Mariona, he de dir que com que m'afecta molt directament perquè soc un usuari, em va fer molta por per les obres, i la veritat és que varen passar molt fluix, i feia por la utilització, i la veritat és que he de dir que no ha empitjorat pels que anem amb cotxe, per dir-ho d'alguna manera, i no agafes l'autobús, i és que falten més autobusos, aquest és el problema, perquè els autobusos de Salt que jo agafo habitualment van molt i molt plens, sobretot en direcció Girona-Salt, i això és un problema, però jo crec que augmentarà molt el servei d'autobús. Ara també, setmana passada es va presentar per part de Sílvia Paneque i els alcaldes de la zona el tema de que parlen de l'àrea urbana? Farnells, varen parlar però es farà aquest cop? De moment... Bueno, que ara entra Caçà de la Selva, de moment deu ser la segona rodona, aquesta, no? No, la principal. Aquest sí que és un dels temes principals. L'àrea urbana de Girona arriba fins a Caçà de la Selva. Això va sortir a la jornada de Pensem Girona. Sí, vaig parlar en l'última tertúlia. No, perquè compleix tots els indicadors, que s'han quedat sorpresos ells mateixos. No, això són 12 quilòmetres, sí, al mínim. 12 quilòmetres, per tant... Que s'ha canviat tant la realitat de Caçà, que és un element important a tenir en compte. De moment el que s'ha fet és que, diguem-ne, Fornells, que tenien autobús cada hora, la tindran cada mitja a partir del gener, i que Aigua Viva i la Blareig, i aquí hauria de dir una cosa perquè més o menys la sé. Quan dic Aigua Viva vull dir perquè aquí l'Ajuntament no hi entrarà, però hi ha una empresa privada que no diré que és IPRA, que serà la que pagarà perquè els autobusos siguin al cap d'un quart d'hora, o sigui, passin cada quart d'hora i no. Però llavors hi ha un altre problema. Hi havia un projecte però llavors hi ha un altre problema, que és que, per exemple, s'han de solucionar temes com, per exemple, els que pateixen quart, els de la línia que venen de Sant Feliu, perquè moltes vegades els cotxes de línia venen plens i la gent que espera en les hores punta, no estic parlant, no els puc agafar, però bueno, és un primer pas. Tu deies què es farà a la plaça Catalunya. Jo crec que s'han de solucionar una sèrie de coses, que és com, per exemple, els aparcaments dissuasius i les freqüències de bus, i llavors s'ha d'aplicar de dir, no, la plaça Catalunya, segurament una corona més àmplia, com es va fer en el seu moment en Santa Clara, Calé Nou i la Rambla, doncs segurament haurem de tallar el trànsit a partir de la Gran Via. I tenir iniciativa. I aguantar el xaparrón. És que jo crec que el que falta és aguantar el xaparrón, que deixi de ser un aparcament, perquè tenim un problema logístic greu al Barri Vell. El tema de la logística, de tant de restauració, que ja veurem si aquest boom de la restauració aguanta. Abans de les bicis jo crec que se n'anirà tant de restaurant al Barri Vell, perquè jo espero que les bicis no ens en feu fora, però... No, jo això saps que estem a la una. La Mariona és usuari de bici. Jo em fa molt por que no l'element tan important del PIB de Girona. Aquí som tres. Molt bé. De la bici i del ciclisme. I de fet l'aniversari de l'Ara el vam fer al Teatre Odeona, Exacte. Però deies això, però si tornem a recordar, perquè segur que ens escolten, a mi em van dir que ens escoltaven des de l'Ajuntament. Esperem que algú ens escolti. Ara que s'estan fent unes obres a l'entrada nord de Girona, a davant es va recuperar un terreny que es fa un aparcament, que és el Centre Verd, hi ha la possibilitat... No, sud, perdó. No, és que ara jo també pensava... L'aparcament de davant del McDonald's, diguéssim. Exacte. En allà es pot fer un Mecano,
val exactament al voltant de 700-800.000 euros. Mecanó, què vols dir? Un sobre l'altre. Un sobre l'altre, un d'aquells. És a dir, val, sí. Triplica la capacitat, no? Un aparcament que a més pot ser automatitzat, que no hi ha problema, i a més el pots embolcallar hasta amb una imatge maca de la ciutat de Girona. És igual. Ara ja en tens un. Primer, tenim els places d'aparcaments a sota el parc central. Tenim el tema de l'entrada a la Nestlé, que també hi cabria un altre Mecanó allà, on hi hauria aparcaments suficients. Es podria fer un Mecanó també al costat de Fontejau, que allà també podien caure a la zona no inundable. Que dient en Narcís Monger, que és un gran defensor de la Devesa i que parla molt de places. I va dir que es tria que aparcar a la Devesa. No va dir això, però va dir, però no hagués passat res si en el seu moment hagués fet un apartament soterrani a la Devesa. S'havia dit i recuperaríem l'avinguda. I no hi hauria risc d'inundació allà? Bueno, costa diners, però has de fer un monopantatge molt mateix que hi ha, per exemple, en l'aparcament que hi ha davant de la farinera, o la pròpia farinera, que hi ha bombes contínues que van a l'auditori hi ha bombes contínues. Tinguem 1.000 places d'aparcament al centre de Girona. 1.200.000 val que genera un problema d'accessos. Però invertim en això perquè realment tens l'excusa perfecta, a part que carrega la DIF. Està estudiat que hi podria haver-hi la sortida que falta, segurament. Sí, ara està municipalitzat aquest espai. Amb la reforma de Plaça Espanya, aquell espai de sortida al final del carrer de la Creu, tu que anar a Plaça Espanya, que allò s'ha de reurbanitzar, allò és un desastre. I allà tens tants aparcaments que trauries. Com canviaria Girona en una zona molt conflictiva? Esclar, allò és de DIF. Sí, és el problema que tenim sempre, el xoc de titularitat. Perquè agafar el tren i s'hi va. Jo vaig anar-hi cada 2 setmanes, estava a Madrid. No Madrid. Quina por té Madrid? I els hi portes una ratafia, si fa falta. Ves en pel·lícules de Pajares, porta-li ratafia i fuet. Tu digues i ets simpàtic i un gin tònic al final. És molt fàcil, quan es parla de pressupostos es parla s'ha d'anar a Madrid. Madrid és la font dels diners. Es parla de la llista, de tota la llista de greuges. Jo vaig arribar a anar a parlar a Madrid amb un bull, amb un fuet i amb una ampolla de ratafia. Això. T'ho dic de veritat. La comarca no es visita, la pel·lícula Pajares. Però ho vares fer... La poma de Girona. Ho vares fer volgudament, diguem. Volgudament, i el president en aquell moment, que després va ser ministre, ho va agrair. A partir d'aquí vaig passar el president el que es diu com la nostra llengua. Català. El president que després va ser ministre només hi ha Montilla, diguem. No, estic parlant de DIF. Val, perdona. Dic el president de DIF que després va ser ministre. Val. Disculpa. Ja vaig deixar-ho allà. Portem una tertúlia interessantíssima. No hem parlat del Parc de Vilamitjana. No hem parlat del... Sí, jo crec que no hem deixat de parlar de ciutat. És que el del Parc Vilamitjana és... Com ho veus? Va, digue-ho, que... Bueno, és com la pedra a la sabata, una excusa per... A veure, el Trueta es fa sal. Després Girona està a l'àrea metropolitana de Girona. Bueno, però Girona va voler posar-hi la punteta i hem tingut un problema, i aquest problema es diu Parc Vilamitjana, que m'encanta que per fi s'obrin a buscar una solució, perquè ja que el tenim, perquè ens el carreguem, però que al final és una nota al peu de pàgina del que resultarà ser el Trueta, i no pot ser que això ens dilati, que hi ha un xoc polític punt. Els veïns... I un hospital a Barcelona que està avançant molt ràpid per passar davant nostre. Ahir en vàrem estar parlant i tothom... Jo vaig preguntar allà on havia de preguntar, és a dir, departament i ajuntament, i tothom diu no passarà davant el clínic perquè nosaltres aquí no es pot permetre que es perdi ni un sol dia. Jo hi estic d'acord amb el tema que no es perdi. Ara, si es troba una solució, el que passa que les preguntes periodístiques que he trobat a faltar és i per aquesta solució, perquè no es pensava 2 anys enrere. Aquesta solució... Quins interessos hi havia pel mig? Era un tema polític, no? Estava clar. Més que polític, partidista. Partidista. Sí, quan és voler guanyar la partida. Sí. I aquí és un problema que té a vegades guanyem amb diferents... No ho he dit jo. No, estic fent una anàlisi polític. Nosaltres tenim la raó, no? I aquesta raó te l'acabaràs menjant, ho saps, perquè no tens tanta experiència. I hi ha partits que trituraran. Perquè tenen el control de la Generalitat, tenen una consellera que té molts poders i poden jugar i al final és qui té la batuta. Però sí, acceptem, però estudiarem, que de fet no se sap ben bé si aquests terrenys seran inundables, no, i això ens pot comportar molts problemes. De fet, no sé si es faran pisos al final. De fet, ara mateix es comença a estudiar, per tant vol dir que encara no està, és a dir, a mi també m'han explicat que la... Però tant ara Girona... De fet, la nota de premsa era molt significativa, perquè la nota de premsa, diguem-ne, havies d'anar a buscar allò... Bueno, però és el que anem a buscar tot. Tu quan reps allò, el primer que fas és buscar on és el Parc Vilamitjana, tot això. Perquè saps que
aquella nota de premsa pel Parc Vilamitjana i podrien titular diferent. El parc no es toca i a canvi quants milions ens doneu? Perquè és això, i quan hi hagi la reunió de la bilateral sabrem, i jo crec que hi ha un acord molt bo. Jo també he preguntat, a veure, els diners surten de la Generalitat o senzillament l'edificació canvia de lloc? Per tant, els propietaris estan d'acord amb els diners que els hi donaran? És que no és una qüestió de pagar els propietaris, aquí és una qüestió de tu acceptes que no es construeixi el Parc Vilamitjana, és a dir, quan ha pagat el PSC per tenir el relat de que el parc no es toca, quan pagarà per al barri? I aquí l'Ajuntament, el joc és quants milions ens doneu? I acceptem això. I això ho veurem d'aquí poc. No perdem de vista una cosa, que els diners que pagarà un o que rebrà l'altre no són diners ni d'un ni de l'altre, són dels ciutadans. Però quan hem dit, jo estic fent aquí una anàlisi partidista, quan hem dit aquí hi ha un xoc partidista és, vale, menjo el gripau, a canvi quants diners em dones? I jo crec que és això la nota de premsa, i veurem que no surt en aquest moment, i d'aquí uns dies veurem quants milions es donen per Girona per fer un gran corredor verd, que a mi em fa una il·lusió tremenda que es faci un corredor verd allà a Masrocs. Vull dir, saps el que és des del Parc Vilamitjana, que ja és un gran pulmó? Jo que tinc fills, a Girona tenim uns parcs del segle XX, del segle passat, podem dir, tenim uns parcs infantils del segle passat. Aquesta setmana passat està a Londres, imagina com... Escolteu, la propera vegada parlarem de Londres, però perquè ara podríem parlar. Bàsicament se'ns ha acabat el temps. Moltíssimes gràcies, crec que ha estat una tertúlia molt viva i no hem deixat parlar a la ciutat. Gràcies Toni, gràcies Mariona, gràcies Carles. Nosaltres, si tot va bé, tornarem demà a les 10. Ara són les 11. Girona.